Bé, ara marxem cap a Madrid, perquè si dic que parlarem de Francisco Nicolás Gómez Iglesias, ja sabem de qui estem parlant, aquestes alçades, del pequeño Nicolás. Marta Viladot, la tenim a Madrid, que ens pot explicar com ha anat avui la seva declaració a l'Audiència Provincial. Hola, Helena. Què tal? Està sent un judici molt curiós, perquè és un personatge, el petit Nicolás, com dius, i aquest judici en qüestió s'anomena el viatge a Ribadeo. Per qui no sàpiga de què va, és tota una història. El pequeño Nicolás, el petit Nicolás, va decidir fer-se passar per un enllaç entre el govern espanyol i la Casa Reial. Llavors porta un pla premeditat que consisteix... Ell lloga quatre cotxes d'alta gamma amb conductor, prèviament ha fet acreditacions al seu ordinador del Ministeri de l'Interior i, a més, ha convençut a dos amics seus policies, els quals després pagarà 2.000 euros en el cas d'un i 400 de l'altre. Marxen des de Madrid, surten en una comitiva de quatre cotxes des de Madrid fins a Ribadeo. A més, aquests policies tenen de l'Ajuntament de Madrid, de la Policia Municipal de Madrid, els llums típics blaus que es posen dalt dels cotxes, els oficials, per la qual cosa arriben a Ribadeo, doncs, en fi, com una comitiva realment oficial, i a més han avisat a la Policia Municipal d'allà perquè els vagi a rebre. Van tots plegats al restaurant on s'havia de trobar amb un empresari, que l'home totalment desconcertat, imagino, perquè tot això li havien dit que es anava a reunir amb un representant de la Casa Reial, es troba aquest jove, que havia conegut uns dies abans en una reunió, i fins i tot durant el dinar diu que rep una trucada de la vicepresidenta del govern espanyol, de Soraya Sáenz de Santamaría. És a dir, que va arribar a tot aquest nivell, en aquest cas, pel qual ara mateix és jutjat i té una petició de pena ni més ni menys que de 7 anys de presó. Cert que el judici ha declarat l'empresari amb qui es va reunir l'alcalde i el cap de la policia de Ribadeo. Què ha dit? Doncs han explicat que tot va ser molt creïble, és a dir, una comitiva que donava tot l'aspecte de ser una comitiva oficial. Anem per pams, l'empresari. L'empresari no era un empresari qualsevol, era el president de l'empresa de transports Alsa, la dels autobusos i autocars. Ella explica que el jove, el Nicolás, el va conèixer en una reunió que se'l va presentar un amic comú. Que al cap d'uns dies, Nicolás el truca, diu que vol fer un dinar amb ell per parlar-li de temes importants, de temes privats, i l'empresari diu que per no quedar malament amb l'amic que els havia presentat, doncs que accedeix. I que se'n va cap allà, que li han dit que hi haurà algú de la Casa Reial, però que durant el dinar se'n va adonar que allò no tenia ni... En fi, que no anava enlloc. Eren unes converses absolutament com rimbombantes, ha dit en el judici, que anaven d'un lloc a l'altre, que si Catalunya, que si l'Ebola... En fi, que no tenia cap sentit i que ja va veure que allò no... En fi, que no tenia massa lògica. Va fer les seves gestions, va trucar a Casa Reial, va trucar a Moncloa i li van dir que aquella persona no existia. L'alcalde de Ribadeo, doncs, una mica en la mateixa línia. L'alcalde diu que va rebre una trucada que aniria algú de la Casa Reial i que, com semblava que anava de debò, el mateix que diu el policia municipal de Ribadeo, com donar tota la versemblança. És a dir, el petit Nicolás ho va muntar de tal manera que semblava realment un viatge oficial i tots, diguéssim, tots van caure. I fins i tot l'alcalde va anar al restaurant amb un regalet que ara diu que era només una làmina, ha dit, una làmina d'un euro. Però ja m'estranya que un alcalde portés això a un suposat representant de la Casa Reial, però és el que ha dit avui durant el judici. Suposo que també per dir que no es va gastar diners de l'Ajuntament en aquesta qüestió. Ah, que, per cert, Marta, aquest és el segon judici que afronta el pequeño Nicolás, no? Que en té altres dependents. Sí, té un munt de judicis i clar, la història és que ell, quan ho va fer, és un home d'una... En fi, que té problemes psiquiàtrics, es veu perquè ja està diagnosticat que té narcisisme, però clar, el fet és que en el seu moment ell diu que lo hizo para darse el pisto, però clar, això pot acabar portant-lo a la presó, perquè ara mateix, amb tots els judicis que té, té una petició que gairebé arriba als 30 anys de presó, tots plegats, doncs una mica tots els càrrecs, usurpació de funcions, falsedat documental... És a dir, que ha anat juntant en aquest afany que tenia de viure allò a lo grande i de darse el pisto, com deia ell mateix, doncs clar, ara el que pot passar és que amb 27 anys que té ara, perquè la seva trajectòria va començar als 15, més o menys, de fer tot això, doncs clar, ara té un munt de casos que l'esperen als jutjats i que poden acabar fent-lo anar a la presó, ara per ara. Doncs veurem com acaba. Marta Viladot, moltes gràcies per explicar-nos-ho. Moltes gràcies a vosaltres, Helena. Que vagi molt bé. Seguim amb la Mireia Mallol. Veig que... A veure, Mireia Mallol i Carme Lloberes. Què esteu fent? Què esteu tramant? Perquè... Vale, gràcies a vosaltres. Hem de parlar de pequeño... Com, quins pantalons que ens portes avui, Lloberes? Perdona, perdona. No t'amaguis, va. Ara no t'amaguis, va. Ara no seguis. Ara no seguis. Aixeca. Aviam. Perdona. Aviam. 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 Avi
No, és que, a veure, què feies allà amb la Mallol? Estàvem acabant de matitzar unes coses del guió, però si tu et fiques amb els meus pantalons, comprendràs que jo em ficaré amb els teus visillos que portes avui, eh? Home, què has de dir? Què has de dir? Perdona, què has de dir? Ai, el Sergi Mas ja m'està... Comencem a semblar ja Almeida i la delegada del govern de Madrid amb aquella roda de premsa. Ningú supera el Sabat. Anem al tema, anem al lío, va. Anem al lío. A veure, Mallol, situa'ns, Pequeño Nicolás, d'on surt aquest personatge? Mira, el seu nom, Francisco Nicolás Gómez, estudiant de dret, que el 2014 era estudiant de dret, però és que aleshores teníem només 20 anys. Tot el que ens ha explicat la Marta Viladot era quan ell tenia només 20 anys. Tot el que ens ha explicat ens situa en aquest judici. Anem a la font d'origen. Ell com diu que és? Ell diu això. Alega directament que és algú que tenia un trastorn de personalitat narcisista. Aquí veieu la notícia on el titular és aquest. Volia fer-me l'important, sentir-me poderós. Aquest és un gran punt de partida. Com ho aconseguia? Rodejant-se de gent poderosa. I aquí veureu tot un seguit de gent a la qual ell es va aconseguir atensar. Després de taula els comentarem, però clar, no hi ha desperdici. Perquè com pots arribar a encaixar la mà del propi rei Felip VI? Però atenció, que era el dia de la seva coronació. També el Bernabéu. Atenció, que està darrere de Florentino Pérez, és que està molt a la vora. A més, aquest dia, el dia de Supercopa, encaixa les mans també a Míquer, que ara passarà Cristina Cifuentes. Això és un no parar, eh? L'arxiu, en aquest cas, és extens i llarg. Petons, realment, a la llotja, aquí, amb Ana Botella. Per tant, toca als lideratges polítics, econòmics, no només de Madrid, sinó també al ministre, qui torna amb el rei, i també veureu amb sindicats, patronals, Aznar, comparteix conferència amb ell. Això ho podeu comentar a taula. Però quines són les seves principals gestes, que també heu de comentar? Són justament, mira, aquí el tenim amb Aznar, aquí tenia 20 anys, postular-se com a representant del rei, destapar gravacions, aquí també teniu molts ítems a comentar, treballar pel CNI. De fet, per això, ell va ser detingut per falsedat, estafa i usurpació de la identitat. Ara veuen unes imatges del dia que ell justament va acudir perquè va ser detingut i es va intentar defensar amb el mateix argument, Helena, argument de que estava demanant perdó, de fet va fer un clàssic, lo siento mucho, m'he portado mal, per entendre'ns, i l'argument era aquest, el de la trastorn de personalitat. Aquest és aquell dia, però un mes abans també va haver-hi la filtració d'una conversa amb Javier de la Rosa. Ens situem, per tant, el 19 de setembre del 2014. O sea, todo esto es un círculo que si se explica todo, explota todo. Incluido el rey. A mí me dicen que había que cuidar la convergencia, porque era en la balanza entre el independentismo y el no independentismo, la seguridad. En el momento, repito, que Pujol dice aquí se ha acabado y vamos a por todas, es cuando yo creo que es desleal y colaboro en ir a por él. Yo, con que esta semana me adelantéis esto yo, pero de verdad, en efectivo y punto, y me he olvidado del tema. Ahora, yo, si no me lo dais, también os voy a ayudar. Que quede claro, que quede claro. Y esa es mi necesidad. No, no, yo lo voy a decir. Porque me lo prometieron. I no només parlarem d'això també en els pròxims minuts. Sé que us ho esteu fent a sobre, no passa res, però també parlarem de Guardiola. Tornarà a casa, donareu resposta a aquesta pregunta. Què passa en la seva suposada menció a Pedralbes? Avui hi ha hagut un dinar, m'ha explicat la taulesa Via Benetton. A veure si us dona ella més dades. I atenció, si heu de fer postres, feu-les per un nom, el hereu o el segon fill. Com es dirà el segon fill del duc de Sussex, Filipa o Diana? Ja sabeu a qui fa referència, no? El duc d'Edimburg o a Lady Di. Per tant, feu apostes. La taula està molt dividida, Helena, 50% d'una banda, 50% de l'altra, però dues persones d'aquesta taula han parlat amb el petit Nicolás. Tu ja n'has dit una, la Neus. Però n'hi ha una altra, n'hi ha una altra. Va, va, doncs escolta, anem a qui ha conversat amb ell. Gràcies, Mireia, que acabis de passar un gran dia. Gràcies. I nosaltres seguim, a veure, Neus. D'on surt el personatge? D'on? O sigui, com comença això? Jo crec que al final s'ha intentat desdibuixar el personatge. Però un personatge així, que arriba al rei, que arriba al president, que arriba... No és un narcisista convencional, perquè n'hi ha milers de narcisistes. Has de ser molt bo i estar avalat. Aquest noi... Qui l'avala, per tant? Comencen les joventuts del Partit Popular, amb 15 anys, comença al costat i de la mà al costat i es fa gran, diguéssim, al costat d'Aznar,
coneix un món d'empresaris dins de les joventuts del Partit Popular i d'aquesta manera s'obre un camí. Una altra cosa és que se li vagi la mà. És a dir, se le fue la mano escalando tan arriba. Però també et dic una altra cosa. Se l'acusa d'estar en el CNI. Jo no descarto que aquest noi hagués estat fitxat en algun moment per CNI, perquè tenim... Que els hi anés bé. Tenim una imatge del CNI de pel·lícula. I els agents del CNI no són de pel·lícula. I a vegades s'han d'agafar agents més Mortadelo i Filemón que no els que veiem a les pel·lícules. I aquest pot anar bé per determinades coses, com per exemple perquè Javier de la Rosa parli. Vull dir que... Declaracions que acabem de sentir, per cert. A veure, Sílvia, tu el vas conèixer. Jo he parlat amb ell i, bueno, venint a el que diu la Neus, no? Però és que és un tio molt simpàtic. Sí. Sí, també perquè a mi el personatge a mi em fa gràcia. O sigui, tot el que ha fet a mi em sembla graciós. Pot acabar a la presó, però bueno, això de colar-se a una recepció, totes aquestes coses, el veus a tots els actes, no? I a mi m'entra la rissa. I llavors, ell és un tio supersimpàtic. És un embaucador. Jo estava parlant... Em va dir que ara vol ser actor, perquè va fer un spot molt petitó per Movistar, que ho va provar i que li encanta. Però és que... Ja està aquí amb l'Anna Rosa Quintana, la Esperanza Aguirre... Amb tothom, bueno, clar. Estava a la FAES. Sí, és veritat. Ha fet de tot. I segurament seguirà fent de tot. No sé si entrarà a presó o no, això ho sabràs tu millor. Però sí que és un tio que... Però a més parla amb tu i és que et fa sentir còmode. Sembla que tot el que et diu és supersincer. És com això, que ell mateix diu, no, jo el que volia era poder. Ho diu tan tranquil·lament. És un encantador de cert. Exacte, totalment. Però és que fa com la pilota, és una cosa... Però és molt divertit. És un encantador de cert, però també és un poca solta. És a dir, és una persona... És com molt morro. Són els encantadors de cert, habitualment. És poca vergonya, sí, sí. Aviam, tots quan tenim alguna reunió, tots no, però algú potser hem fet la trampa, no sé si Helena tu ho has fet, Sílvia, que, per exemple, si dura molt la reunió, al teu assistent o a la teva secretària li dius... Truca'm al quart d'hora. En lloc de secretària poses Jorge Messi. Jo l'he fet servir. I enmig d'una reunió... Ui, mira, perdona, el pare de Messi, t'has de deixar. Adéu. Això és infal·lible. Això ho has fet tu? Sí, és infal·lible. Ara no ho podràs tornar a fer? Que no, i tant, i tant. I has posat Angelina Jolie? No, no encara, perquè això no és creïble. Però l'altre, tampoc. Amb tot... No, no, si estàs en una reunió amb Opel, pots tenir dir com Seat i dir, ostres, perdona. I la reunió segur que acaba bé amb la primera marca. Dit això, hi ha aquestes petites... És un pequeño Nicolás en potència. Sí, sí, no, però pequeño, no tan pequeño. Que ja estic vacunat. Ja estàs vacunat. I el Nicolás, bueno, l'estaran a poder vacunar, perquè tampoc és un sub-20. No és pequeño, no és pequeño. Quina edat té el pequeño? A veure, un moment, no ho sé, però... Home, ha crescut, però vacunat de pequeño, eh? Deu tenir uns 30 màxim. 27. Ah, màxim. 28 és pequeño, encara. Però aquest és capaç que el vacunin i d'enganyar la senyora que posa la vacuna dient que en té 60 o 50. Et dic una cosa, pequeño Nicolás, em jugo el que vulguis, que ja està vacunat. Però aviam-ho, no tinc cap dubte. Jo la meva pregunta és, a part que no tinc secretària, jo, per exemple, com que... Ni assistent, ni tot això no ho tenim. Sergi Mas, no, està bé. Bronx cap aquí. Això ho hem tingut clar avui amb la distribució de la taula. Però bé, anem al que m'importa. Bronx cap aquí, zona alta, cap allà. Això és així. Upper diagonal aquí. Bronx. Ha quedat claríssim. Però bé, ei, la partida del joc és aquesta. Doncs això ho perpetuarem, això del Bronx, va. Vaja, doncs jo preguntava, no d'aquest, del Nicolás aquest, perquè si és tan encantador, tan farsant, tan embaucador, vol dir que els altres són una mica tontets, també. Aquí, ho dubtaves. Ja. Home. No ho dubto, però, vamos, és a dir, que jo en conec molts d'aquests embaucadors i se'ls veu de seguida, aquests venedors de fum, ràpidament, els cales, ràpid. Però els bons, no, i aquest és un bon venedor. Jo te'n podria donar, diguem, de l'esfera, diguem, catalana, que n'hi ha moltíssims que, amb noms i cognoms, que també són molt farsants, diguem. Jo crec que tothom coneix un pequeño Nicolás, en el fons, a la seva vida, a un o a més d'un. Sí. Però... Ningú d'ells ha tingut les ambicions tan bèsties que ell va tenir. Segurament s'ho ha anat trobant, perquè jo també li he llegit... Això no t'ho trobes, això ho vols. No, i aconsegueixes. No, però ell diu que va anar a una escola de rics, i jo ho trobo lícit o legítim, que va dir, ah, doncs jo també vull ser com aquests. Era el pobre, i llavors resulta que a partir d'aquí va muntar... Però si va anar a una escola de rics i era pobre, no m'acaba de quadrar. Bueno, devia tenir una beca, o jo què sé, hi ha vegades que hi coincideixes. O quadra que una periodista sigui reina? Bueno, ara ens quadra tot, netada taxista.
però vull dir que potser ell ja venia d'alguna família connectada. Es tracta de saber com pujar. Sembla que ell es va guanyar, diguem, les amistats, muntant una disco per nens joves, pel que jo he llegit, i sembla que això, que de 800, tenia accés de 800 a no sé si 15.000 joves de alto standing, fills de tal, fills de qual, i a partir d'aquí jo el trobo molt llestet, ho dic de veritat, perquè, espera, tu dius... El fill que t'agradaria tenir. No, no, jo no vull tenir fills, això d'entrada. A mi no m'encolomis gremlins. Número 1, número 2. Espera-me, número 2, la meva pregunta és... per això ha d'anar a la presó? És a dir, perquè jo he vist... Deberá responder por la falsificación de su DNI. És a dir, pel cartronet aquest que ens endossen a tots, és a dir, falsificar això, és a dir... Falsedat documental. Falsedat documental. Un document que no és menor. Espereu, espereu. Deixeu-me, deixeu-me. Poses la meva foto i diran... No, no és... No, però puc argumentar, és a dir, el cartronet aquest que dieu vosaltres és perquè us l'heu cregut sempre, però no té raó de ser, perquè és un document, en certa manera, diria, entre cometes, com inconstitucional, perquè vulnera la meva... com et diria, els meus drets i la meva intimitat. Perquè... No, i fixa't, espera-me, espera-me, és que fixa-t'hi, que ja que tenim una legalista d'aquestes que tot el dia els posa a la presó, deixa'm dir... A mi? No, deixa'm dir una cosa, no? Fixa't que ho han anat canviant amb el temps. Abans et deien la professió i l'havies de posar allà. I deien alguna cosa així... Estado civil, no? L'estado civil, aquesta cosa, sí. Però ara que deies això, Lloberes, per exemple, Neus, agafar un carnet perquè no ets major d'edat i entrar en una discoteca amb un carnet d'un altre que s'assembla... Tot això? Això és un delicte. Això és un delicte. Clar, que és un delicte. Si això ho hem fet totes. Però jo l'he comparat amb aquest delicte que hauria de fer ell de modificar el DNI. Falsificació de document, per tant, t'estàs presentant com una persona que no ets. Estàs usurpant una identitat falsa. Falsificar vol dir... Perdona, falsificar tot això ho va fer perquè... No ho facis, el Bronx no ho facis. Segons explicat ell mateix, el seu judicial, ell és un narcisista i per a darse el pisto, aquesta expressió tan madrilenya, darse el pisto i tirar-se el pisto. Volem saber què hi ha darrere d'un trastorn de personalitat narcisista i per això de seguida tindrem oportunitat de parlar amb el psicòleg i metge forense de crims, l'Àngel Cucarella. Àngel, bona tarda, benvingut i gràcies per acompanyar-nos. Hem de fer una petita pausa i per tant et demanaríem res, 3 minuts d'espera i de seguida comencem la conversa. Fins ara. Gràcies. Abans de la publicitat hem saludat l'Àngel Cucarella, que és psicòleg forense i metge forense. A veure, tenim ganes que ens expliquis una mica què suposa una persona que pateix un trastorn narcisista, perquè justament per defensar-se el pequeño Nicolás ha dit que l'any 2014 patia aquest trastorn de personalitat. Exactament quins símptomes tenen aquestes persones que tenen aquest trastorn? Bé, hola, en primer lloc. En principi, a veure, un trastorn de personalitat sempre diríem que és un patró inflexible i desadaptatiu de trets de personalitat determinats. És a dir, és una persona que és d'una manera molt peculiar, molt estranya, clarament diferent a la gent que té al seu voltant. Per això diem que té un trastorn de personalitat. Un trastorn de personalitat es neix amb ell o es va desenvolupant fins a l'adultesa, durant tota la vida es té, no és com una grip o com una malaltia mental que pot anar a brots, s'és d'una determinada manera. I en quant al trastorn, concretament, narcisista de personalitat, en principi seria un patró de trets, un patró dominant amb trets de grandesa, de manca d'empatia, de necessitat d'admiració, i són gent que consideren que poden tenir uns privilegis pel fet de ser ells o elles mateixes i que tenen aquestes expectatives de privilegi i que també poden ser persones altament explotadores del seu entorn. Diguéssim que és tota una dimensió. Hi ha gent una mica narcisista, bastant narcisista, i quan ho és molt, diguem que té un trastorn de personalitat narcisista, que té uns trets de personalitat que, diguéssim, arriben a la categoria de trastorn de personalitat. És permanent. Hi ha altres casos coneguts, casos a la història de trastorns com aquest que hagin portat a grans despropòsits, com tot això que estem seguint ara a través d'aquest judici? No sé si, per exemple, Donald Trump podria ser o encaixaria amb aquest prototip. Bé, quan parlem de trastorns de personalitat, és veritat que hi ha trets de personalitat de molts altres trastorns. Vull dir que amb una persona determinada podem dir que té un trastorn narcisista, però segurament té trets d'altres trastorns de personalitat, d'acord? El que sí que és veritat és que determinats líders polítics
han pogut tenir un trastorn similar. Home, recordo, per exemple, el Hitler també seria un patró típic d'aquest trastorn i d'altres també, no? Però el narcisista segur, a vegades amb components histriònics, a vegades també amb components paranoides, però narcisistes a la història han hagut molts, el que passa que no tots són patològics, són dolents, no? Alguns simplement s'ho creuen i ja està, i altres pues, poden arribar a matar. Hi ha un rang bastant ample. Perquè entre aquest trastorn narcisista i un mentider compulsiu, per exemple, es poden establir punts de connexió? Sí, home, un narcisista, un psicòpata, una personalitat histriònica, els tres, per exemple, tindrien com a peculiaritat la capacitat de manipular i la capacitat de voler ser el centre d'atenció. Llavors, quan un vol ser el centre d'atenció, ha de mentir, no? El problema és que en aquestes persones la mentida o la capacitat de la mitomania aquesta que tenen, aquesta compulsivitat en mentir, ja és innata, o sigui, els hi surt sense esforços, no l'han après, l'han desenvolupat, però ja la tenien des de petits o des de petites. Ja, clar, l'hem sentit dient al Pequeño Nicolás que ell té aquest trastorn. En termes jurídics, de què eximeix agafar-se aquest argument? De res. De res. En general a veure, si parlem de jurisprudència, si parlem de delictes, el que sigui, els quals, diguéssim, s'al·lega un trastorn de personalitat de veritat, o sigui, un diagnòstic de trastorn de la personalitat, en principi, si no té res més afegit, si no té tòxics, no té una malaltia mental greu associada, no té altres coses, en principi, a vegades no arriba ni a l'atenuant simple. Vull dir, una personalitat peculiar és una personalitat com la resta de persones, no és una malaltia mental greu, per tant... Aleshores, tampoc entenc per què ho ha dit, perquè si no té cap atenuant, què ha sumat per ell? Amb la seva estratègia de defensa, què li ha sumat d'això? Bé, és que dir que un té un trastorn sembla molt fort, però bueno, a la presó ja el 70% de persones tenen trastorn antisocial i no estan malament del cap. Vull dir que dir trastorn vol dir que és diferent a la resta, en aquest cas. Sí. A la resta no és patològic. Perdona, Sílvia. Li puc preguntar si... és a dir, quan vostè segueix aquest cas del Pequeño Nicolás, si el veu un narcisista o és una excusa que ell ha posat o és un argument que busca per intentar trobar un atenuant? O és un oportunista? Bé, jo el cas concret l'he seguit, però diguéssim, a veure, per una mica d'ètica professional, no sé si sense haver-lo explorat amb ell directament, em costaria dir-ho, no? Però una persona que tingui uns trets similars, jo en principi i des de fora diria que segurament pot tenir un trastorn d'aquesta mena, un trastorn narcisista, però també té d'altres trastorns. Jo em dedico a la psicopatia fonamentalment i em recorda molts trets, no? Vull dir que jo crec que caldria analitzar-lo bé. No té cap malaltia mental greu i en principi, una persona així no tindria per què eximir-se de res. Però caldria explorar-la i perfilar molt bé, perquè aquí hi ha molta tela en quant a personalitat, molta. Sílvia. Sí, jo volia saber, doctor, si un tipus de trastorn de narcisisme o trastorns d'aquest tipus, si tenen tractament. Si es poden tractar d'alguna forma mèdica o psicològica o si no serveix de res fer una teràpia. Això és com la intel·ligència, no? Si prenguéssim píndoles, si poguéssim ser més intel·ligents, tots ho faríem. Pues, si em permets la comparació... A veure, és una manera de ser. Per tant, una persona similar amb aquesta ha nascut així, es desenvolupa i tota la vida serà igual. Vull dir, quan hi ha alguna descompensació o hi ha algun període més agut, es pot intentar gestionar. Però, bueno, tindran ansietat i depressió com pot tenir la resta de persones i això serà puntual. No hi ha tractament, és una manera de ser, no una malaltia plenament. Doctor Cucarella, moltes gràcies per estar avui amb nosaltres. Fins la propera. Perfecte. Que vagi molt moltes bé. Moltes gràcies.